ese reto, ese compromiso, era la permanencia en el tiempo de este club que hoy presenta sus nuevas instalaciones. Todavía resuenan en mí las palabras de mi predecesor en la compañía, Fernando Coll, al tomar posesión como presidente yo de la misma. Solo me pidió una cosa: mantén el equipo de fútbol. 3 décadas después, gracias al esfuerzo diario de una compañía, invirtiendo anualmente más de 4 millones de euros en proyectos para el progreso social, el equipo tiene los mimbres necesarios para continuar una historia de éxito y superación que ya ha cumplido 70 años. El Ramon, el més important és el barri de la Marina. I el més important és el compromís amb el barri de la Marina i l'entorn del districte de Sants Montjuïc, que per cert té una gran i llarga tradició també. Estava per aquí el representant de la taula d'esports del districte amb l'esport. I ho té també, i ara acabo també, no sé si ha vingut el Paco Carmona, el president de l'Horta, o la Paco, no té veia, que va ser qui va acollir el club abans de venir aquí, perquè també veieu la mostra de solidaritat que hi ha també entre els barris de la ciutat i entre els clubs esportius de la ciutat quan s'han d'ajuntar i han de fer possible un petit miracle, un fet tan encomiable com és la inauguració d'aquest camp. Hola, soc l'Oriol Romeu i volia felicitar l'Adam per les seves noves instal·lacions, desitjar-vos que vagi tot molt bé, que continueu fent la bona feina que feu en la cartera i tot el millor. Una abraçada molt forta, que vagi bé. Hola, soc el Ramon Terrats, exjugador del Club de Futbol d'Am. Res, volia aprofitar aquest vídeo per donar-vos l'enhorabona. Per fi es compleix el somni de la ciutat esportiva. Un saludo a toda la gente de la DAM y enhorabuena por esa increíble ciudad deportiva que habéis creado. Espero que os traiga muchos éxitos. Un abrazo. Hola, soc el Xavi. Moltíssimes felicitats per aquesta ciutat esportiva nova a tots els que formeu part de la DAM. Una abraçada forta i molts èxits. Aquesta sacada d'honor